el que és per nosaltres la celebració del primer Dia Mundial de l'Esclerosi Múltiple que podem celebrar aquí al centre de la Fundació a Girona. Em fa moltíssima il·lusió perquè els que us connecteu, benvinguts i benvingudes, i els que esteu aquí, que ara us esteu portant molt bé, esteu en silenci, moltes gràcies també per acompanyar-nos. Sabeu que aquest centre forma part d'un projecte que vàrem iniciar a la Fundació després d'haver detectat necessitats per al col·lectiu de persones amb esclerosi múltiple i dels seus familiars. Es va fer un estudi, arran d'aquest estudi que us el vàrem presentar amb el doctor Ramió al desembre del 2019, vàrem presentar el resultat de l'estudi i a partir d'aquí, des de direcció executiva i des de direcció tècnica, es vam posar a treballar per poder desenvolupar aquest projecte d'acompanyament i assessorament per a persones amb esclerosi múltiple i familiars comarques gironines. Si parlem del desembre del 2019, ja sabeu què va passar al març del 2020, tots tenim encara molt present les circumstàncies que hem viscut i malauradament vàrem anar una mica frenats, però des del mes de novembre aquest espai i els nostres serveis ja són una realitat. Coincideix avui el dia 31 que volíem fer la doble celebració. Ahir vàrem celebrar a l'Hospital de Figueres, el Dia Mundial, presentant un conveni de col·laboració en què forma part d'aquest projecte de diversificació també dels serveis de la Fundació Esclerosi Múltiple Comarques Gironines i començarem a partir de demà, dia 1 de juny, amb servei de fisioteràpia, de neurorehabilitació a l'Hospital de Figueres, gràcies a aquest conveni signat amb la Fundació Salut Empordà. Serà tot un dia la Carla Planes, la nostra fisioterapeuta, que podrà estar allà en sessions individuals, grupals, que ara després ella us ho explicarà. No m'he presentat, perquè com que tinc davant moltes cares conegudes, pensava que no ho havia de fer, però pensava els que esteu connectats, potser sí. Soc la Montse Prats, la directora del Centre de la Fundació Esclerosi Múltiple, aquí a Girona, i estic encantada avui de poder compartir aquest espai amb les companyes de la Fundació, amb totes. Aquí som dos, però tenim una persona que és clau per la Fundació durant tot l'històric del nostre recorregut a comarques gironines, que ens acompanya aquí presencialment, que és la Pepi. La Pepi, que tots la coneixeu perquè la Pepi està a dins la unitat. Vine, que vull que sortis. Això és Girona i això és el que fem. Gràcies. A la Pepi li passa això, ja sabeu que és la persona que porta agenda, diguem-ho per resumir-ho, porta agenda. És la persona que fa miracles a l'hora de quadrar calendaris i necessitats, si hi ha hores en ressonància de farmacologia o l'agenda dels propis neuròlegs. I per això també ho fem un dimecres, bàsicament i no el dilluns, perquè si li fem canviar les hores a la Pepi del doctor Ramió li pot donar un atac de cor. I es tracta de tenir Pepi per molts anys. Us presento a qui ens acompanya a la taula avui, la Mar Domènech, la treballadora social de la Fundació a Girona. Hola, Mar. Hola. És la primera xerrada, estem nerviosetes, però espero que us agradi, que ho puguem compartir i riure durant molt de temps. Després ens acompanya també la Carla Planes, la fisioterapeuta. Bona tarda. Que ja us explicarà els serveis que també estem oferint aquí, el que començarem aquí al propi centre i ampliarà aquesta informació del que desenvolupem a partir de demà a l'Hospital de Figueres. I, evidentment, agrair la presència del doctor Ramió, director de la unitat de neurorehabilitació i esclerosi múltiple de l'Hospital Trueta i del Santa Caterina, que sempre ens acompanya. I el doctor Ramió suma no tan sols avui aquesta presentació per explicar els diferents avenços amb l'esclerosi múltiple, sinó que el doctor Ramió ens acompanya sempre al mullet, amb els xuxos solidaris, amb la poma i amb tot el que pot, que és molt, sincerament. Així que, bé, jo ja he dit el que havia de dir, us agraeixo que us connecteu, espero que trobeu interessant aquesta jornada i el que farem és compartir pantalla. La Mar, comences tu? D'acord? Explicant aquest servei d'acompanyament. Un moment que ho posarem. Perfecte. Doncs vosaltres ho esteu veient bé i la gent... Però crec que no sé si s'ha compartit la pantalla.
Em sembla que no, perquè hauríem de sortir nosaltres en petit. Perdoneu, doncs no s'ha compartit. Ara. Mira, vamos. Ara sí. Ara sí. No sé si ara ho poso en mode pantalla. Sí. Pantalla completa ja ho tenim. Si tenim algun xirat a l'altra banda. Sí, clar. Sí. Ho tenim, no patiu. Està. Perfecte. Doncs ara sí, la Mar Domènec se sent perfectament, doncs seguim endavant, d'acord? Marc, quan vulguis. Bueno, aquí el que començo explicant és els objectius del servei, que és una mica el que ha explicat la Montse, de per què aquest servei es crea aquí a Girona. I aleshores, els objectius principalment són aquests, que és l'acompanyament a la persona i a la família, i oferir aquest espai d'acollida i que sigui un punt de trobada per tots nosaltres. I un dels objectius més importants del servei és garantir la continuïtat assistencial, perquè ens trobem que en molts punts la sanitat pública arriba fins on arriba i després tenim que tirar dels recursos, i un és la feina. Aquí explico el servei d'acompanyament que realitzo jo com a treballadora social. Llavors, el que he ficat... És que no sé per què pensava que hi havia una diapositiva anterior. Pot ser? Pujar. Crec que és Aquesta? No. Hi havia una altra diapo que era el que es fa suposo que serà aquesta. El servei d'acompanyament, per exemple, tenim els grups de suport, que després els explicaré amb més detall, que a partir del setembre començarem amb grups de diferents tipologies i serà un dels nous serveis que tindrem durant el curs de setembre fins al juny. Un altre servei que fem des de l'acompanyament és orientar en recursos i serveis, tant que tingui la Fundació com de la xarxa pública o privada de tot el territori de Girona. Es realitza una coordinació amb altres professionals, tant de la FEM com també de serveis d'atenció primària, serveis sanitaris, consells comarcals. Es fa aquest treball multidisciplinar per poder arribar a fer un pla de treball correcte amb la persona i la família. Després trobem aquí informar de les prestacions, la legislació actual, tot de discapacitat, dependència, prestacions de la seguretat social, tots els dubtes que van sorgint al llarg de la vida de la persona, en cada moment que hi ha un canvi, poder donar aquesta informació. Si no la tinc jo com a treballadora social, es fa la derivació a un advocat. I després trobem el que és l'activació de la persona. A l'activació de la persona és un procés on la persona arriba a prendre consciència del potencial que té internament ell. Llavors, això es veu tant individual personalment com els seus familiars, que han d'arribar a un punt on la persona s'activa i ha de tirar endavant. I és un punt d'inflexió dintre del pla de treball en el treball social. Sí. A veure... Aleshores, aquí he volgut, l'he comentat abans al doctor Ramió, que volia parlar una mica del que és el treball social. El que fa un treballador social realment. Som com un col·lectiu que a vegades estem com una mica oblidats o no se sap què fa, no se diu, mira, l'assistenta. És molt comú. És molt comú i és molt antic i aleshores el que no represento a cap col·lectiu, però soc treballadora social i volia donar unes pinzellades del que és el treball social. Llavors, el treball social el que es realitza en un primer moment és aquesta acollida i valoració. Llavors, fem una entrevista semiestructurada per veure quines necessitats té la persona
i clarificar la demanda que té. En cada moment de la vida, el que hem dit, van sortir diferents necessitats i hem de veure i ho parlem. Després d'aquesta valoració, el que es fa és una derivació als serveis o recursos que hi ha per tota la xarxa de Girona i llavors es fa aquesta derivació i es fa un petit diagnòstic i es mira com està la persona en aquell moment. A part de quines necessitats té, què li podem oferir, com se li pot oferir, quina és la millora. I entrem en el tractament, on redactem un pla de treball conjuntament amb la persona. S'arriben a uns acords en comú i se li diu a la persona quins objectius té. Llavors se li fa veure en aquest tema que parlàvem de l'activació de la persona, els objectius i com agafar-los, quins recursos interns tens i quins recursos externs tens i potenciar-los al màxim. Llavors, d'aquest pla de treball es fa com amb una temporalitat d'uns objectius primers. Doncs mira, per exemple, el primer objectiu que tinc ara mateix és trobar feina. Per exemple, he deixat la feina i he de trobar una nova. Es deriva a l'orientador laboral i es fa aquest seguiment. En 3 mesos, a veure a on volem arribar. Serem conscients també de la temporalitat que tenim en el dia a dia i tot. Llavors es fa un seguiment amb la persona, es va trucant, es va fent tant trucades, Zoom, WhatsApp, el que li vagi millor, i després arribem a l'avaluació. En aquesta avaluació és mirar el grau d'assoliment dels objectius que hem pactat prèviament. Si hem arribat bé o si ja hem acabat, doncs diem, mira, el pla de treball que hem fet, aquest pla de millora s'ha assolit correctament i ja podem tancar l'expedient fins que es torni a tenir una altra nova necessitat. En el cas que veiem que en l'avaluació no s'han aconseguit els objectius, es torna un altre cop a refer el pla de treball i mirem per on tirar, per un altre punt. I això és el que és el treball social, així en resum. L'altre punt que volia comentar eren els grups de suport. El que es vol fer des del Servei d'Acompanyament de Treball Social, l'ideal volem fer 4 grups. Aquests grups han de ser formats per persones que es sentin igual entre ells perquè d'aquesta manera comparteixen un objectiu en comú. I això fa que la persona trobi les seves eines per ajudar l'altre. Ara veurem també els beneficis que té el poder participar en un grup. Llavors hem plantejat de poder fer joves de 0 a 30 anys, després adults seria de 30 a 50 i adults majors de 50. I un altre grup ja per el que són famílies que són cuidadors. Llavors, diferenciar aquests. Ja es poden fer més tipologies de grup, però per un inici volem iniciar amb aquests i veure com es va desenvolupant. Llavors, aquí explica. Cada membre explica les seves inquietuds, conta les seves experiències i els plans que fan per afrontar. Per una persona diu, ostres, jo estic visquent això a casa, no sé com portar-ho. I l'altre diu, ostres, jo fa 5 anys estava en aquesta situació i mira, i es fa una ajuda mútua, que és molt important i és molt enriquidora per tot, a nivell individual, comunitari i grupal. És molt potent el grup. Els objectius que fico així com a bàsics, el que més m'agrada és divertir-se, perquè en el grup una de la part és ens ho passarem bé, socialitzarem i intercanviem informació de dir, ostres, jo he anat, per exemple, he anat a MIFA, hòstia, jo no ho conec, hi ha gent que dius, ostres, com no coneixes, per exemple, aquest recurs. I això, el que es fa és promoure la solidaritat i fomenta la millora en el tema de relacionar-se. I els efectes positius que s'han vist en el tema dels grups, que han fet l'estudi de quins efectes pot tenir l'estar dintre d'un grup de suport. Llavors ens expliquen que hi ha com una reestructuració cognitiva perquè et fa tenir una nova perspectiva d'un mateix.
Llavors, comences a veure tant a tu mateix com els problemes d'una altra manera, saps? Comences com a agafar com un distanciament i dir, mira, i hi ha com una reestructuració cognitiva. Un altre efecte positiu és l'altruisme. Quan nosaltres ajudem a l'altre, sense voler, això és un efecte terapèutic que es genera en el nostre cervell i ens fa sentir-nos bé. Això fa tenir una satisfacció amb la pròpia vida i el que he ficat aquí també augmentar la capacitat d'afrontament del dia a dia, l'adaptació, ampliar l'autoestima i millorar l'acceptació, en aquest cas, del que és l'AEM i el que és conviure amb ella i els seus canvis. Ara passo a parlar dels serveis interns que tenim des de la FEM de Girona. Un és el que ja he explicat, jo com a treballadora social que faig l'atenció a la persona i a la família. Després tenim el servei de fisioteràpia, que és la companya la Carla, que després ho explicarà ella al detall. Després, un altre servei que tenim és el voluntariat d'acompanyament. Aquest està pensat per buscar voluntaris de Girona, de tota la província, que puguin fer un acompanyament a una persona MEM avançada, que no tingui gaire xarxa social o perquè puntualment es detecta aquesta necessitat i la persona diu, ostres, mira, m'interessa, ho vull provar. Llavors, tenim un grup a Barcelona, amb David, que és el que busca voluntaris, llavors es fica allà a buscar i persona. Per exemple, si és a Begur, busca una persona que sigui de Begur i que pugui fer aquest acompanyament. Un dels altres serveis interns és la sensibilització, de fer conèixer el que és l'AEM i defensar els seus drets i la recerca en la investigació. Les activitats que es fan són com xerrades, que aquesta és la primera i hi haurà moltes més. El suport social, que és el que jo realitzo amb el que hem dit, grups de suport i trobades que podrem anar realitzant. Actes i presentacions per conèixer l'impacte que té l'AEM i la difusió del que es va fent en tot el territori de Catalunya. I el manteniment actiu, que és el que parlarà la Carla, que són les activitats que es realitzaran, que són pilates, marxa nòrdica, aeròbica. A nivell de la FEM, tenim el servei d'orientació laboral, que és el servei de formació i intermediació laboral, tant per les persones que estan buscant la primera feina, com que busquen una nova, com que volen una adaptació, que diuen, mira, he estat poder 15 anys treballant en aquesta feina i ja no me'l veig aquí. I llavors es fa una derivació a aquest grup que està a Barcelona treballant perquè et fiquin tant en la bossa de feina, t'ajudin a veure què t'agradaria a tu treballar, com buscar formacions perquè puguis realitzar aquesta feina. I ells ho fan des del servei d'orientació laboral. Altres serveis de la cartera de la FEM són els serveis assistencials dels centres neurorehabilitadors i serveis de salut personalitzats. Ara també es té la comunitat EM, que és aquesta comunitat de l'EM és un recurs que es té una plataforma en línia, no sé si algú ha pogut entrar, i allà el que tenim és molta informació que està actualitzada i validada, perquè ens passa molt que entrem per internet, sobretot recent diagnosticats o la família, no entra per internet i diu, ostres, i a vegades entrem on tenim la informació validada i actualitzada amb tot el que es necessita i això genera tranquil·litat per la família sobretot i per la persona. Després hi ha articles, hi ha cursos, hi ha xerrades, tallers, activitats i també el fòrum perquè cada persona, si té alguna inquietud, vol comunicar alguna cosa, que ho pugui fer allà i rep la resposta i entre vosaltres es fa aquest teixit. Després tenim el CEMCAT, que és el Centre d'Esclerosi Múltiple de Catalunya,
al qual la FEM ofereix aquest suport en la recerca clínica i impulsa la recerca en neurorehabilitació. I aquí ens fica que en la demarcació de Girona el centre de neurorehabilitació de referència és l'Hospital de Dia de Santa Caterina. I aquí tenim els convenis. El que ha fet la FEM és escriure uns convenis col·laboradors per poder tenir amb altres empreses uns beneficis. Un d'aquest conveni és amb MIFAS Active, que és el servei de neurorehabilitació individual, que tenen a Girona, a Blanes i hi ha 2 llocs més, que ara no recordo, i el que fan és la neurorehabilitació. Quan la persona ja, per exemple, ja no està anant a Santa Caterina i necessita aquest servei. Tenim aquest conveni perquè el preu sigui molt més econòmic. Després també es té un conveni amb el col·lectiu Ronda per al tema legal i laboral, que són els advocats. També amb el conveni en Tandem Team, que és assessorament sexual. Si ha hagut algun tipus de consulta per veure com es pot millorar o com es pot adaptar, es passa el telèfon al Tandem Team i feu el contacte amb ells perquè pugueu parlar. El mateix passa en Contigo Más Viajes, que és l'assessorament en viatges per persones amb discapacitat perquè es pugui adaptar al viatge i anar tranquils de viatge i ells ens ajuden a fer-lo. I ara l'últim conveni que és... l'últim és el de Figueres, que no surt, però aquest és un dels penúltims, que és amb la nutricionista, que és la Juliana, que ja va fer un taller online no fa gaire, i ara s'ha fet aquest conveni amb ella per a qualsevol persona que li interessi, se li passa el contacte i es fa alguna cosa més personalitzat. Llavors, això és una mica explicant tots els serveis de Girona i del conveni col·laborador i ara passem a l'afició, que ens explicarà el que ella realitzarà com a fisioterapeuta aquí a la FEM. El que fem és ara, us parlarà la Carla i després donarem pas a la presentació del doctor Ramió i el torn de preguntes, si us sembla bé, el fem al final una vegada fetes totes les presentacions. Tenim el micro al portàtil. El micro està al portàtil i així ens sentirà més bé. Els que no ens veieu, acabem de fer un traspàs d'ordinador. No, està bé. Bé, al servei de fisioteràpia d'aquí de Girona tenim l'atenció domiciliària, després ara iniciarem ara al juny les activitats en grup, també tenim l'assessorament de fisioteràpia per l'exercici terapèutic i el recent conveni amb l'Hospital de Figueres. L'atenció domiciliària està enfocada sobretot a persones amb mobilitat reduïda o que tenen dificultat per desplaçar-se. Per exemple, persones que viuen en un poble on no hi ha un transport adaptat o amb el que es puguin desplaçar, ens desplacem nosaltres i els donem aquest servei de rehabilitació. La idea és que el servei de rehabilitació que donem nosaltres no coincideixi amb serveis públics per d'aquesta manera poder arribar a més gent i que a part el servei que rep de fisioteràpia es pugui allargar en el temps. Si tu tens un servei de 3 mesos de rehabilitació en el servei públic i 3 mesos amb nosaltres, doncs, ostres, és molt millor 6 mesos que 3 mesos superintensius. Les activitats en grup, ara en començarem 3, serà com un petit tast per rebre el... Sí, al juny els començarem. Serà un petit tast per rebre el vostre feedback respecte als vostres gustos o veure en què us sentiu més còmodes. Començarem la setmana del 12 de juny amb el manteniment aeròbic, el 19 de juny començarem amb pilates i el 26 amb estiraments i consciència corporal. El manteniment aeròbic va basat sobretot en fer un exercici més de càrdio, perquè hi ha estudis que demostren que aquest tipus d'exercicis ajuden a reduir l'impacte de la fatiga i augmentar una mica la resistència. El tema de pilates ens ajuda molt a reforçar tot el que és la faixa abdominal
i llavors ens ajuda també a guanyar una mica d'equilibri, a també guanyar resistència, a tenir més força. I els estiraments i consciència corporal, per un costat els estiraments per sobretot aquestes persones que tenen molta afectació a l'hora de rigidesa o molta espasticitat. És important tenir tant la pauta d'estiraments que es poden fer de manera diària com poder fer estiraments més específics per dir, doncs mira, jo tinc molta espasticitat quan em llevo i tinc molta a les cames. Doncs, ostres, què pots fer cada matí quan tu et llevis per reduir aquesta rigidesa? I després la consciència corporal, que va més enfocada en percebre el nostre cos sense haver d'estar-lo veient. Doncs moltes persones, per exemple, que tenen, no sé si us sonarà el pie equino, quan el peu cau, que no tens molta consciència de com el pots moure, falta força a la cama, no puc acabar de fer d'aquesta passa, doncs quan estic assegut resulta que tinc el peu completament torçat i això em provoca després que tingui més lesió o més dolor, si més no. Ostres, doncs si tinc prou consciència corporal com per saber que en aquell moment tinc el peu torçat, tinc la capacitat de col·locar-lo bé i evitar a posteriori més dolor. Llavors, això que m'ho anava a saltar. De cara al setembre iniciarem els grups, és a dir, ara els farem aquests tasts per rebre el vostre feedback i de cara al setembre iniciarem els grups. Marxa nòrdica, manteniment aeròbic, pilates i estiraments, que en quedaran un parell segons el que vosaltres ens digueu. I després mirarem si fem un grup d'hipopressius, sol pelvià, sobretot per persones amb incontinència, que malauradament amb aquesta malaltia és molt freqüent. El tema de l'assessorament va sobretot enfocat en persones que tenen mobilitat reduïda lleu o persones que tenen la mobilitat més reduïda, però que volen fer aquest manteniment físic, volen mantenir el seu exercici, però no saben com enfocar-lo moltes vegades per por pel desconeixement de dir, ostres, potser això que estic fent ho estic fent malament o em perjudicarà més que em beneficiarà. Doncs aquest assessorament és sobretot per això, per poder ajudar a mantenir l'exercici que és tan important en el vostre dia a dia. Llavors, és que quan faig exercici m'apareix fatiga. Ostres, doncs com ho pots regular? O és que quan faig aquest tipus d'exercici m'apareix dolor. Doncs totes aquestes coses tenim un punt on poder anar a fer la consulta. I finalment, en el conveni que hem fet amb l'Hospital de Figueres, com deia la Montse, és un conveni que començarem demà mateix. Jo aniré presencialment tots els dijous, farem un horari de 9 a 5, per tant serà tota la jornada, i es faran tant tractaments individualitzats com tractaments grupals. Persones amb una mobilitat més reduïda, que és més difícil que puguin seguir un grup, serà un tractament individual, i després persones que tenen més bona mobilitat o que els permet el seu estat físic i cognitiu, farem activitats grupals. També intentarem incloure les activitats de sol pelvià i hipopressius, intentarem incloure alguna activitat de pilates, però sobretot especificarem els grups en funció de les necessitats de les persones d'aquell grup. Si un grup decideix que necessiten fer més estiraments que reforç, doncs ho anirem enfocant en funció de les necessitats. Sí. I la idea principal de poder anar allà és poder fer aquest seguiment i aquesta avaluació de les persones amb esclerosi múltiple i adaptar el tractament i que sigui el més individualitzat possible, tot i que sigui en un grup. I de fet això també neix, com aquests serveis que hem comentat, d'aquell estudi i en quant a impacte i espais on hi ha un col·lectiu important de persones que tenen aquesta necessitat d'aquest servei. I per això es comença des de la Fundació de Salut Empordà a també aquesta diversificació i aquesta ampliació cap al territori. Entre altres coses, perquè aquí a Girona, des de la unitat, hi ha aquest servei i no calia complementar aquí. Ja ho fem amb aquesta atenció domiciliària, que ja fa molts anys que s'està portant a terme, complementant els serveis de sanitat pública, que és el que pretenem amb aquest projecte, omplir un espai per complementar allà on realment és necessari. Si vols acabar amb la presentació, això ho farem després, si us sembla. Gràcies a tots, tanquem, si vols compartir
Deixa de compartir aquesta, compartim la presentació del doctor Ramió, que la tens a baix. No, aquesta és la mateixa nostra. Deixa de compartir, on te surt? Treu aquesta, a l'escriptori. Tanca-la. Aquí. Ja tenim. I uns vídeos que no podem. Doncs ja és un PowerPoint també, si vols, Si vols veure els vídeos, la tenim, de l'escriptori en PowerPoint. Digues tu, Lluís. Hi ha un vídeo, no sé si es podrà connectar. En l'escriptori, està? A l'escriptori. A dalt. Deu ser aquesta. Hem posat molt de presentació i després amb el PowerPoint. Sí. No sé per què es posa molt de Sí. Llavors, Però no sé si es deu veure bé. sabem si es deu. No sé si es pot dir. Montse. A veure si algú ens pot dir si ho veu bé des del món que ens estan veient. No, jo... Què passa al micro d'aquí, Sí. PDF, però no en pantalla completa, m'està dient la Iria. Es pot ficar el PDF quan vingui el vídeo, ficar només el vídeo. Espera, aquí està la presentació? No. Però no posem els vídeos. No, no. Que feu el PDF, però no en pantalla completa. No hi ha més que Ara ens veuen la pàgina completa amb igual. Bueno, mira la vostra. Ja, espera, ara hi hauré de saber. Si va endavant. En teoria, sí, no? Sí. Un segon, Això. Som nosaltres. En podem fer preguntar. Pots treure Ara que jo vaig explicar-vos. Vinga. Gràcies per la paciència. Em poso dret. Si no s'estén... Avisa. Si no s'estén... Bueno, gràcies per estar aquí i gràcies, Montse, Mari Carla, per obrir-nos la vostra casa, la casa de tots, per celebrar aquest any, el Dia Mundial d'Esclerosi Múltiple, aquí que de fet era ahir, però per temes d'agenda, nosaltres som els que ho celebrem. I, de fet, quan vam plantejar amb la Montse de fer una mica de sessió informativa, que sempre solem fer, sempre ens agrada fer a les persones amb esclerosi múltiple i familiars, aquest any jo crec que tocava fer-la aquí. Vam intentar fer-la l'any passat, però no va ser possible, diguem-ne. Diguem que no érem a temps. Exacte.
però aquest any sí, i per tant jo crec que el lloc adequat és fer-la aquí. Jo us parlaré una mica sobre avenços en esclerosi múltiple i com unes pinzellades. Això intenta representar unes pinzellades de coses, avenços que en els últims any, 2 anys, hem avançat amb la malaltia. Són com tastets, no aprofundirem massa, però són com tastets. I alguns són una mica científics, però ja intentarem traduir-ho, utilitzar un llenguatge que permeti entendre's. I ho he estructurat com una mica del principi cap al final. El final vol dir el maneig i el tractament. Avenços en l'inici de la malaltia. Una cosa que s'està parlant molt, i igual ara vosaltres, els que teniu fa anys o no tants anys que esteu diagnosticats i diagnosticades o coneixeu algú, potser pensareu, ostres, abans que no em diguessin que tinc esclerosi múltiple o abans que tingués el primer símptoma típic de la malaltia, mirant enrere, portava uns quants anys amb una sèrie de símptomes com raros o diferents de la resta de les persones, molt inespecífics i que sempre ens han dit, sempre m'havien dit que no tenien res a veure amb l'esclerosi múltiple. Doncs potser, probablement teníeu raó, perquè de fet una cosa que aprenem els metges i les metgesses a mesura que anem agafant experiència és que els pacients o les persones amb malalties sou els que teniu la raó. L'altra cosa és que nosaltres, des del punt de vista científic, no acabem d'evidenciar-ho, però sempre teniu raó. Llavors, això per què ho dic? Perquè s'està parlant molt els últims anys, els últims 2 o 3 anys, que hi ha una fase prodròmica de la malaltia. Una fase prodròmica vol dir que la gent que després s'acabarà diagnosticant d'esclerosi múltiple, que ha debutat amb un símptoma típic de la malaltia, un problema visual, un problema de formigueig a les mans, un problema d'equilibri, uns anys abans, 2, 3, 5 anys abans, tenien queixes molt inespecífiques, que si estaven més cansats. Això s'ha mirat, sobretot en països nòrdics. S'ha vist que totes aquestes persones, els últims anys, havien anat més a consultar el metge de família o a urgències per mal de cap, per infeccions d'orina, per cansament, per més depressió, per més quadres d'ansietat, símptomes que no podíem dir que no són típics de la malaltia, o fins ara hem de dir que no són típics, però que alguna cosa passava. I ara s'està posant molt de focus en això, en aquesta fase prodròmica de la malaltia, que de fet, sempre quan diagnostiquem la malaltia i fem una ressonància, per exemple, veiem que en general teniu moltes més lesions que la que ha provocat aquell símptoma que ens consulteu. Això vol dir que la malaltia realment, a nivell biològic, ha començat molts anys abans. I probablement aquestes petites lesions que veiem a la ressonància s'havien traduït amb molèsties una mica inespecífiques que no són típiques de la malaltia. Però, s'està posant el focus en això. Llavors, una altra cosa de l'inici de la malaltia. Això va sortir com un boom l'estiu passat, quasi quan agafàvem les maletes per anar de vacances i tancàvem la consulta, la Beca estava ja parlant ja de la consulta, que va haver-hi molt de rebombori, que va sortir un article en una revista d'alt impacte, com és la Science, que uns investigadors americans van dir, van descobrir que es va dir que la causa de l'esclerosi múltiple era una infecció per un virus, que era el virus d'Epstein-Barr. Això no és ben bé així, però sí que aquest estudi està molt ben fet perquè van estudiar durant 10 anys 10.000 persones, 10.000 soldats americans que feien la mili americana de forma obligatòria, els van anar seguint durant 10 anys, això és un estudi molt ben fet, amb moltes persones durant molt de temps, i van veure que aquesta cohort, aquest grup de persones, aquestes 10.000 persones seguides 10 anys, els que es van acabar diagnosticant d'esclerosi múltiple, que van ser uns 900, no arribaven a 900, d'aquestes 10.000, van veure que tots ells, o la gran majoria, el 99,9% d'aquests, tenien anticossos positius contra el virus d'Epstein-Barr. I, de fet, estudis posteriors han replicat això. Què passa amb el virus d'Epstein-Barr? Que és molt comú en la població. El 80% de nosaltres, en algun moment, hem estat en contacte amb aquest virus. Però podem dir, no sé si passa alguna cosa, el que podem dir és que sembla que per tenir esclerosi múltiple has d'haver passat la infecció d'aquest virus, però això passa al 80% de la població general,
però que no és l'única causa que acaba fent que un tingui esclerosi múltiple. Per tant, la infecció d'aquest virus és necessària per desenvolupar la malaltia, semblaria, però no és suficient. Perquè si no, com que el 80% de la població general ha estat en contacte amb aquest virus, el 80% tindríem esclerosi múltiple, si fos l'única causa. Però sí que és com un coll d'ampolla. Si no has adquirit aquesta infecció en edats, a l'adolescència, en edats joves, és molt poc probable, per no dir impossible, medicina impossible no es pot dir mai, però és molt poc improbable que acabis tinguent esclerosi múltiple. Probablement, si ens miréssim la serologia del virus d'Epstein-Barr aquí, tots vosaltres, els que no esteu afectats, tindríeu la serologia positiva i el 80% de la resta de nosaltres també. Però hi ha algun altre factor que fa que algunes persones amb aquesta infecció desenvolupin la malaltia i altres no. I aquests altres factors no els acabem de conèixer del tot. Una altra cosa en el diagnòstic. Sabeu que una eina molt important que utilitzem pel diagnòstic és la ressonància. Però, com a vegades us diguem, hi ha persones que tenen taques blanques al cervell que no són les típiques o no sempre són degudes a l'esclerosi múltiple. El tenir taques blanques al cervell no vol dir que tinguis esclerosi múltiple. Hi ha molta gent que no té la malaltia, gent que té la pressió alta, que té factors de risc vascular, que té migranyes, que tenen lesions blanques o taques blanques al cervell i no tenen la malaltia. Això a vegades, quan una persona té símptomes no molt clars de la malaltia i té una ressonància amb taques blanques, a vegades tenim el dubte si realment són compatibles amb l'esclerosi múltiple o no. I això ens costa, però s'estan desenvolupant eines per ressonància que ens ajuden a dir que algunes taques blanques sí que són típiques de la malaltia i d'altres no. I una és, per exemple, una tècnica que es diu el signe de la vena central. És per il·lustrar que a nivell d'imatge s'estan perfilant o afinant eines que ens ajuden a veure si les taques blanques del cervell que té molta gent són típiques, són compatibles amb l'esclerosi múltiple o no. Un altre tipus de tècnica o de lesions és veure si una taca blanca amb el temps va creixent, que són les lesions que van creixent lentament. Això seria la terminologia que s'utilitza en anglès. No és el mateix que una taca blanca persisteixi igual al cap de 2, 3, 5, 6 anys que una lesió vagi creixent amb el temps. Aquest creixement d'algunes d'aquestes lesions és més típica d'esclerosi múltiple. I unes altres tècniques és veure aquestes taques blanques si tenen algunes característiques d'imatge diferent. I una cosa és tenir un anell que vol dir que té més contingut de ferro. Això es fan amb tècniques de ressonància com més especials i si veus que les taques blanques tenen un anell que té més ferro, això és més típic de lesions característiques de la malaltia. Una bona notícia és que, jo espero que després de l'estiu, ja tenim aquí, però després de l'estiu tindrem la primera ressonància de 3 tesles, que vol dir de més potent. La primera i, de moment, única ressonància en el sistema públic del territori de Girona la tindrem aquí al costat, a Santa Caterina. S'està muntant, de fet, aquesta és la màquina, la que està allà, que l'estan calibrant i muntant. Aquesta màquina la utilitzarem amb altres malalties, però també amb l'esclerosi múltiple, perquè s'ha vist que aquesta malaltia, amb aquestes ressonàncies més potents del camp, tenen més sensibilitat. Per tant, les utilitzarem més aquesta màquina nosaltres i vosaltres. La que s'utilitza habitualment és 10,5. 3 tesles és la potència, és com si tinguessis un cotxe que és més potent. Però que amb algunes malalties com l'esclerosi múltiple, com l'epilèpsia o amb altres malalties, et dona informació una miqueta més fina. I això ho tindrem aquí al costat de casa. Això també està bé. Avenços en com es desenvolupa la malaltia. Això és una mica complexa perquè fins i tot nosaltres no acabem d'entendre del tot bé, però en els últims anys s'està parlant molt
que segurament ara quan ho expliqui molts direu, esclar, això és el que em passa a mi, ja t'ho deia jo i em deies que no, potser és veritat, i us dic jo que teniu raó, de que l'esclerosi múltiple, hi ha una part de les persones amb esclerosi múltiple, allò que dic jo sempre, de que els medicaments el que intenten és congelar la malaltia, doncs amb algunes persones sí que som capaços de congelar la malaltia, de posar la malaltia al congelador, a menys 40 o menys 30, però amb algunes persones amb esclerosi múltiple la part inflamatòria de la malaltia la tenim controlada, però, i aquest és una mica el simbolisme d'aquestes brases, hi ha una part de la malaltia que va cremant a foc lent, hi ha com unes brases, que no som capaços de parar-les. Això, a nivell científic, s'ha utilitzat aquesta paraula en anglès, que és l'esmoldering, l'esclerosi múltiple, que no sabem ben bé encara com traduir-lo ni en castellà ni en català, però seria com aquestes brases que tenen algunes persones amb esclerosi múltiple que no acabem d'aturar. El foc, que seria la inflamació, les flames, les podem aturar, però les brases no som capaços encara amb algunes persones d'apagar-les del tot. Això, clínicament, com es tradueix? Es tradueix que algunes persones, encara que tinguin la part de l'esquerra, la forma en brots, que no tenen brots de la malaltia, però s'ha vist, això és un estudi molt important, és un metaanàlisi que s'ha fet agafant diferents estudis que s'han utilitzat per aprovar diferents fàrmacs per a la malaltia, s'han analitzat d'una altra manera i s'ha vist que les persones, sobretot la part esquerra, les formes amb brots de la malaltia, hi ha un percentatge d'elles, a vegades fins a un 50%, que no tenen brots de la malaltia però que tenen cert empitjorament, que a vegades no som capaços nosaltres d'objectivar amb l'exploració ni amb les eines que tenim, però sí que vosaltres a vegades noteu que no podem fer el mateix ara que fa un any, o que fa 2 anys, o que fa 6 mesos. I us diguem, jo et veig igual. I aquí és on no ens posem d'acord. Realment, això ara, a nivell científic, us hem de donar la raó una altra vegada, que teniu raó, no només les persones amb esclerosi múltiple, totes les persones amb malalties tenen la raó. L'altra cosa és que ho sabíem objectivar. Però s'està utilitzant aquesta paraula alpira, que vol dir l'abjuració independentment dels brots, que passa amb algunes persones, que malgrat tenir la inflamació controlada, no tenir brots de la malaltia, no apareixen noves taques blanques en el cervell, noteu cert empitjorament, subtil a vegades, que no sabem apreciar. Això reflexaria aquestes brases de l'esclerosi múltiple que no som capaços d'apagar del tot. Una cosa important també en quant a la malaltia, si podem clicar això, que s'ha activat, si pots clicar això. No, aquí. Ja ho diu, si ho havia posat ja està. Us puc posar el link, Però això intenta veure que amb l'esclerosi múltiple no només és important la inflamació de la malaltia, sinó el que en diem la reserva cerebral, tant física com cognitiva. Això sempre dic el mateix. A mesura que ens anem fent grans, simplement per l'edat anem perdent capacitats. Jo, que afortunadament no tinc cap malaltia neurològica, crec, i d'altres coses, però neurològica crec que no puc fer el mateix ara, que faré 50 anys aquest any, que fa 10 anys, físicament ni cognitivament. Abans podia dormir 4 hores sense cap problema i ara no rendeixo el mateix. Per tant, el nostre cervell, amb l'edat, va perdent capacitats. No és capaç de compensar, com quan érem joves. Les persones amb esclerosi múltiple també passen el mateix i de forma incrementada. Aquesta capacitat de compensació es va perdent d'una forma una mica més accelerada que les persones que no tenen esclerosi múltiple. I això intenta representar aquesta gràfica. Al costat de l'esquerra tenim la piscina amb més aigua i la inflamació, els conos que hi ha baix blancs són
les inflamacions que hi ha, que si tenim una bona reserva d'aigua no s'aprecia aquestes inflamacions, aquests conus, però a mesura que la malaltia va avançant, la reserva cerebral, la banyera, l'aigua va baixant i pot haver-hi no més símptomes de la malaltia perquè hi ha més brots, hi ha hagut més fenòmens inflamatoris, però també perquè hi ha més símptomes, hi ha més afectació pels símptomes que un ha tingut perquè la reserva cerebral ha anat baixant. Això és una cosa que també estem aprenent a identificar per tal de després intentar potenciar-ho, tant cognitivament com físicament. I aquí, per exemple, segurament que ja s'utilitzen tècniques per ajudar a compensar aquests dèficits. Una eina que utilitzarem en els propers anys, segurament per monitoritzar com estan les persones amb esclerosi múltiple, com evolucionen, és un anàlisi que es pot fer, que està mirant com es pot fer amb la sang, que es miren els neurofilaments. Els neurofilaments són una part de les neurones, dels axons de les neurones, que és la cèl·lula principal del cervell. A mesura que la malaltia avança o en resposta als diferents tractaments, es poden detectar més o menys neurofilaments en el líquid cefalorraquidi, que es detecta a través del punxó lumbar, o amb la sang. El nivell d'aquests neurofilaments és molt, molt, molt baix i fins fa poc no s'han desenvolupat tècniques de laboratori per poder-les detectar. Ara hi ha tècniques que van bé per monitoritzar els neurofilaments en el líquid cefalorraquidi i comencen a sortir tècniques que són més fàcils d'utilitzar fent una simple anàlisi. I aquests neurofilaments, el que s'està veient és que són molt útils per veure com està la malaltia, si està més estable o està menys estable o en resposta al tractament. I seria una manera relativament més fàcil de monitoritzar que fent ressonàncies magnètiques que no es poden fer tan sovint com una anàlisi de sang, que són més cares, que a vegades hi ha gent que li és incòmode fer la ressonància. Podríem fer anàlisis de sang cada 3 mesos, per exemple, i no podem fer una ressonància cada 3 mesos. Bé, sí que ho podríem fer, però és molt costós, no hi ha suficient espai a la ressonància, etc. En canvi, una anàlisi de sang és més fàcil de fer cada 3 mesos, per exemple, o cada 6 mesos. Aquesta anàlisi de sang que seria com mirar la glucosa, no? La gent que és diabètica, periòdicament s'ha de mirar el nivell de glucosa en sang i això ho fas amb una anàlisi de sang o fins i tot amb una punxada. Doncs la manera de monitoritzar la malaltia semblaria que amb aquests neurofilaments ho tindríem més fàcil i ens podríem estalviar algunes ressonàncies fins i tot. Ara les tècniques que hi ha, que és aquest aparell, és gros, costós i tècnicament complicat, però estan apareixent unes tècniques que són més fàcils de monitoritzar i d'utilitzar i estem intentant amb el nostre laboratori d'aquí de laboratori clínic de Santa Caterina incorporar aquesta tècnica que ens podria ser útil per monitoritzar les persones amb esclerosi múltiple i també amb altres malalties neurològiques. És una cosa que jo espero que, a veure si el 2023, principis del 2024, puguem tenir. I una altra cosa que utilitzem o que hem avançat és amb la lectura automàtica, l'aplicació de la intel·ligència artificial en la lectura i monitorització de les ressonàncies. Nosaltres sabeu que us fem ressonàncies com a mínim cada any les que feu un tractament, cada any. Comparar les ressonàncies costa una miqueta, necessites gent experta, si hi ha poques lesions és més fàcil, però si hi ha més lesions és més difícil de comparar. A vegades no es fan les, tot i que nosaltres intentem i crec que ho tenim bastant ben estructurat nosaltres, però hi ha altres centres que una ressonància es fa un any en un centre, aquell pacient un altre any pel sistema de gestió que té aquell hospital es fa en un altre centre, hi ha gent que la llista d'espera de la ressonància al sistema públic és molt llarg i se la fa a la privada, llavors són màquines diferents, tempos diferents, a vegades no posem el cap de la mateixa manera, sinó que una mica més amunt, una altra vegada una mica més avall, i comparar les dues ressonàncies costa, no és fàcil, però s'estan desenvolupant eines d'intel·ligència artificial, i això és una eina que nosaltres hi hem participat,
juntament amb els companys de la Universitat de Girona, que avui en dia l'estem utilitzant. Quan els radiòlegs ens miren si hi ha hagut canvis amb vosaltres, amb les vostres ressonàncies, utilitzen aquesta eina. Acaba de ser autovalidada, hi ha una supervisió després d'un radiòleg, però l'estem utilitzant. I això serà el futur. Ja anem avançant cap al maneig. Una cosa que tenim clara, que això no és nou, això ja ho sabem, que quan abans comencem a tractar les persones que tenen criteris de tractament, millor. Això és una cosa que hem après ja fa molts anys. Hi ha com dues maneres de plantejar el tractament. O fer una estratègia que en diem d'escalat, és a dir, començar amb un tractament menys eficaç però més segur, i si amb això falles, anar augmentant la intensitat del tractament, però també assumint un risc d'efectes adversos potencialment més elevat, o una estratègia que és al revés, que es diu d'inducció, que tu dones un tractament com de xoc al principi i després, si cal, baixes la intensitat de tractament. Històricament, els neuròlegs que ens dediquem a l'esclerosi múltiple hem set com una miqueta curosos i hem començat com de baixa dalt, amb un tractament d'escalada. Estem veient que en algunes persones, no en tothom, però en algunes persones, és millor una estratègia que en diem d'inducció. Començar amb un tractament de més eficàcia, potencialment amb més efectes adversos que podem controlar, i després, si cal, baixar. Per tant, ara estem, en alguns casos, canviant amb una estratègia diferent. Per què, bàsicament, això? Perquè els tractaments d'alt impacte que teníem fins ara, el risc d'efectes adversos era potencialment més elevat i els nous tractaments, aquests de la dreta, sobretot els últims que alguns potser esteu utilitzant, ara no recordo, el lofenimod, ponesimod, ofatumumab, la cladribina, aquests més dels últims anys són tractaments de més alta eficàcia, però amb un perfil de seguretat d'efectes adversos bastant raonable. I, per tant, podem començar, ens sentim com més còmodes i segurs, començar amb algunes persones que està indicat, començar un tractament de més alt impacte i després, si cal, desescalar. Això, aquest canvi, l'estem ja utilitzant en tota la comunitat de l'esclerosi múltiple, no només aquí, sinó a tot arreu. I aquí no entraré, però els últims fàrmacs que en l'últim any, any i mig, s'han incorporat en el nostre arsenal terapèutic, i ara porto més dificultats a la pet i de recordar tractaments i persones, són aquests. Un que es diu el Gomedity, un altre el lofenimod, un altre el ceposilofenimod, un altre el Ponvory o el ponesimod i l'altre l'ofatumumab. Els dos de dalt i el de baix a l'esquerra són pastilles i el de baix a la dreta és una injecció cada mes. Aquests són els nous. Però el futur està en una nova generació de fàrmacs que actuen sobre aquesta molècula que es diu això, la proteïna quinasa de Bruton. És una molècula que actua a diferents nivells de les diferents cèl·lules i tant amb les cèl·lules de la sang perifèrica com les cèl·lules de dintre del cervell. No coneixem molt bé tot el que fa, amb tot el que està implicat aquesta proteïna, però s'ha vist que la inhibició d'aquesta proteïna pot tenir un efecte no només antiinflamatori, que això ja en sabem, molts dels tractaments ja són antiinflamatoris, sinó també sobre la progressió de la malaltia, sobre aquestes brases que no sabem controlar. Sembla que aquestes proteïnes actuen sobre aquestes brases. Per tant, inhibint o actuant sobre aquesta proteïna, ens sembla, a nivell científic, que podríem refredar aquestes brases que ara no tenim ben controlades. Actualment, amb l'esclerosi múltiple hi ha aquests 4 molècules, aquests 4 fàrmacs que actuen sobre la mateixa proteïna, vol dir que ara s'està posant tot el focus en aquesta fase de la progressió d'aquestes brases de la malaltia i, com veieu a baix, diferents companyies farmacèutiques estan investigant aquestes vies. I aquesta via no només s'utilitza, s'està investigant amb esclerosi múltiple, sinó també amb altres malalties degeneratives, amb l'esclerosi lateral amiotròfica, amb la malaltia de Parkinson.
perquè es pensa que hi ha mecanismes neurodegeneratius que són comuns en diferents malalties. El futur està aquí. Nosaltres estem participant en diferents assajos clínics amb tres d'aquestes molècules. Encara no tenim resultats, no hi ha resultats. Aquest any, a l'ECTRIMS, que és el Congrés Mundial d'Esclerosi Múltiple, que és a Milà, segurament tindrem algun resultat. Encara falta una mica, però tot el focus de recerca en quant a fàrmacs està posat en aquestes molècules. Que això pot anar bé o pot anar malament, perquè si va bé, fantàstic, perquè tindrem molts nous fàrmacs, però si aquesta via, pel que sigui, veiem o es veu que no té resultats, com que tot està ficat aquí, no tindrem bons resultats. I ja, finalment, no només hem de pensar en els fàrmacs, en els tractaments, que potser és el que em toca més a mi, però recordar que, més això està clarament demostrat, abans la Carla ho ha comentat, i això és cert, que hem de promocionar altres tractaments no farmacològics, una vida activa, exercici saludable, poca sal, no engreixar-se, tenir un pes adequat, fer activitat física adaptada a la situació de cadascú, que ens toqui el sol, no que passem calor, sinó que ens toqui el sol i fer una dieta adequada, sobretot rica en vitamina D. Això és tant o més important que els fàrmacs. Això és una cosa que hem de recordar. No només la química ens pot ajudar a controlar la malaltia, sinó altres aspectes que tots podem fer, que a vegades jo penso que pensaries que seria més fàcil fer això, però a vegades és més fàcil prendre una pastilla que seguir unes recomanacions, ens ho diràs després, però fer unes recomanacions d'uns exercicis programats, etc. Però no perdem això de vista. I res, de conclusions, els avenços amb l'esclerosi múltiple, a vegades no sé si s'aprecien o no des de fora, però us asseguro que no s'aturen, que segueixen. La recerca, hi ha molta recerca posada en l'esclerosi múltiple. Estem millorant coses en el diagnòstic precoç, quan abans millor. Coneixem millor els mecanismes no només inflamatoris, sinó els neurodegeneratius de la malaltia, tot i que ens falta conèixer més i el cavall de batalla és els fenòmens, els mecanismes neurodegeneratius de la malaltia, aquestes brases que no acaben d'apagar-se. Tenim nous tractaments, en un any i mig que hagin aparegut 4 tractaments, això no ho havíem vist mai, en un any i mig 4 tractaments nous. Un darrere de l'altre sí, des del betaferon van passar molts anys fins als 9, però i això, aquests 4 tractaments en aquest any i mig és gràcies a la recerca i a la participació d'assajos clínics i recerca que estem fent i que esteu fent i que estem fent entre tots. I, sobretot, no perdre de vista el de promoure els estils de vida saludable. I aquí necessitem el complement dels nostres companys i companyes que ens saben més i que ens poden assessorar i us poden assessorar més que no pas nosaltres. I ja està, aquests són els de la unitat, que s'està bastant actualitzada, no? Sí, no, Pepi? Sí, està bé. De moment la podem mantenir, aquest any la podem mantenir. Molt bé, gràcies. Diu el Pep, si vol, i tornem a posar el mouse. No pateixis. S'ha sentit bé. S'ha sentit fantàstic perquè ens ho han estat dient per WhatsApp. Moltes gràcies als que heu estat fent comentaris. I ara entrarem en aquesta fase de torn de preguntes o de tot allò que vulgueu comentar. Per al que porteu... No, ho pots fer, no m'hi veig des de... Vaig a deixar de compartir pantalla, vaig a intentar deixar de compartir pantalla. Mira, que s'ha de tenir. I ara no sé què està mal, que clar, està allà, perquè no m'ho dic. Allà passa tal, no? Sí. Els senyals, ens esteu veient? No. Ens esteu sentint? Ens esteu sentint? Sí, gràcies. És important tenir còmplices a l'altre costat de la pantalla.
La de fer la pantalla ara no existem, no? No, ara ja no, perquè era per nosaltres. Però sí que hauríem de veure si podem posar-nos nosaltres aquí. El xat, ens anirem al xat. Farem una cosa, com que nosaltres ja ens veiem, i vosaltres també, continuem endavant. Hi ha algun comentari? Ens veieu tots quatre, us sentim. Gràcies, Laura Joanola, que és la nostra companya de comunicació a Barcelona. Ens estan començant a donar les gràcies per aquesta jornada informativa, tant per aquesta explicació de l'ampliació de serveis de la Fundació, com per aquesta informació absolutament important que ens ha transmès el doctor Ramió. Hi ha alguna pregunta? Respondré primer una d'aquí i després us dono un pas a vosaltres, perquè així respectem també les persones que heu connectat aquesta tarda. Toni diu, bona tarda, hi ha previst reactivar el servei a Olot de rehabilitació. De fet, la Fundació d'Esclerosi Múltiple, el que fèiem abans a Olot, anàvem a la residència Montsacopa, sí, Lluís? I el que ens vam trobar és que quan va arribar la pandèmia vàrem adaptar la majoria dels serveis i en vàrem aturar d'altres que no era possible portar-los endavant, com per exemple l'activitat aquàtica i aquesta rehabilitació que anàvem un dia a la setmana a Olot. El que fem nosaltres ara mateix és dues coses. La primera és activar aquest servei des de l'Hospital de Figueres. Per tant, a nivell de descentralització sí que penso que hem de començar a pedalar i a avançar des d'aquest servei, independentment després dels altres convenis amb MIFAS i amb UN, però fins que no tinguem una primera valoració d'un període de temps treballant des de la Fundació Salut Empordà, des de l'Hospital de Figueres, no podrem saber si podem començar també aquesta ampliació i aquesta expansió dels serveis de descentralització de la Fundació Esclerosi Múltiple. En quant al tema d'activitat aquàtica, sí que és veritat que hem recollit les peticions i que estem recollint les peticions de qui ens les feu arribar i això és una dada important. És a dir, si no sabem allò que realment voleu, no podem treballar en cap direcció. És a dir, treballarem amb la direcció que nosaltres pensem i amb la que ens basem d'un estudi realitzat ara fa uns anys. Però és veritat que com que tot canvia, igual que la ciència evoluciona i que cada vegada tenim més present aquests hàbits saludables que hem d'implementar per mantenir la qualitat de vida el millor possible, doncs nosaltres recollim també aquesta informació. I amb el tema d'activitat aquàtica estem ja treballant a veure si durant aquest 2023 podem reactivar com a mínim un grup, d'acord? Perquè això anirà també com a les sessions que us ha explicat abans la Carla, segons el grau de mobilitat de cadascú es podran fer uns grups o uns altres i per tant intentarem durant aquest 2023 iniciar un grup. Ara parlarem de la rehabilitació online, però si voleu, Jordi, que tenies una pregunta? Sí, bueno, més que una pregunta, diversos comentaris. Primera cosa que s'ha parlat aquí de que hem de mirar per internet coses que siguin validades. Jo recordo molt bé que el dia que el doctor Ramió va diagnosticar em va dir durant el cap de setmana t'enviaré dos webs que estan completament validades, que tu pots mirar per igual, i també t'enviaré el de la FEM, que és l'Associació de Malalts de Psoriasi. Evidentment, el doctor Ramió va complir, altres coses personals del diagnòstic. I jo vaig tenir però la impressió que la FEM sempre quedava lluny. Estic que, ja ens farem que si a Barcelona no ens quedem Barcelona, però sempre veia una cosa llunyana, que quan es preparava algunes coses, alguna activitat, ara, últimament, des de la pandèmia, evidentment que s'han fet moltes coses online, però tenia la sensació que era un organisme que estava lluny, no? Sí que és cert que cada any hi havia la que es promovien i unes paraules, etcètera, però, diguem-ne, jo ara començo a veure que us esteu acostant al territori. Estem al territori. Això ho
els que estem aquí estem veient unes persones, una infraestructura, unes propostes. Per tant, diguem-ne que en aquest sentit felicitar-nos tots plegats que, almenys des de la meva modesta opinió, veig que l'organització de malalts s'està costant així. La segona qüestió que volia plantejar era amb la informació, en el sentit que, ostres, doncs, una vegada més, moltes gràcies, no? Però, com ell sempre fa, sempre dona esperança. I avui ens explicava moltes coses que ens ha obert les mires i ens ha donat això, ha fet una actualització de les coses que en aquests moments estan tenint pes, són línies de recerca, etc. Home, des de la meva perspectiva com a malalt, sortiré avui més content d'aquí que no quan he entrat, perquè veig que hi ha moltes coses que potser jo no li podré servir, però potser podem servir altres persones. També m'ha fet reflexionar molt com aquest de les brases, aquest simbolisme, perquè, clar, cadascú se sap com està i com es troba, però personalment me sento bastant identificat en aquest grup de les brases. I, per tant, una vegada més, moltíssimes gràcies per donar-nos aquesta esperança, aquesta visió objectiva i real de la malaltia i que tots, ja dic, crec que això és molt positiu. Està al dia de com està la situació, que penso que és important. I ja finalment, només un altre comentari, en el sentit del que ens ha dit la Mar, que hi ha hagut una cosa que a mi m'ha impactat una mica, en el sentit que fa un moment concret en què s'ha de fer un afrontament a la persona. Sí, i tant, estem d'acord que s'ha de fer un afrontament i que segurament a les persones se les ha de valorar més, que és una corrent que hi ha dintre del sistema de salut, de posar una cosa que fa 30 anys que el sistema de salut diu que la persona està en el centre del sistema i després els que hem estat en el sistema i els que ara patim una malaltia ens imposem a riure una mica. Perquè això és molt queda un maco escrit, però la realitat és bastant diferent, en el meu modest opinió. I, per tant, aquest afrontament de documents que cal fer des de les persones, a vegades és complicat. I aleshores ens s'ha d'escalar ajudes. Tens esclerosi múltiple i, per tant, això no sé què, tens aquestes ajudes, tens aquests suports, però en el fons tu et quedes allà penjat. Tu tens l'esclerosi múltiple i vull dir que em sembla molt bé que hi hagi aquesta línia en aquest sentit, però que comparteixo el fet de l'empoderament de les persones, però que no és una situació on la meva modesta opinió. Sempre m'enrotllo. No, Jordi, has fet una intervenció molt interessant. Potser pels que esteu connectats igual no ho heu acabat de sentir del tot bé, hem intentat enfocar el micro cap a en Jordi. En Jordi comentava la sensació del principi del seu diagnòstic de que des de la Fundació Esclerosi Múltiple estàvem lluny, que existíem i que evidentment fèiem una bona feina, perquè això és indubtable després de 30 i escacs anys, 34, gairebé 35 anys d'existència de l'entitat, però sí que és veritat que durant un període important de temps, durant més de 7 anys, la Fundació Esclerosi Múltiple va tenir un centre neurorehabilitador a Girona,
estàvem a Camp Cardós, si no m'equivoco, perquè la Pepi i el doctor Ramiro ja existien, jo no existia, però ells sí. I aleshores és veritat que quan des de la sanitat pública es crea aquesta unitat de neurorehabilitació i esclerosi múltiple, el que es fa des de la Fundació és una cosa molt exemplar i molt important, que és fer que els professionals de la Fundació, molts d'ells, passessin a ser treballadors d'aquesta unitat. Per exemple, i us poso un exemple molt gràfic, en Jordi Vinyes, alcalde de Salt, era el logopeda de la Fundació. I ara és logopeda de Santa Caterina, d'acord? I ell, el dia que va venir aquí, a aquest espai, quan no era encara el que és ara, doncs va dir-ho, i va dir-ho molt orgullós, no? Va haver-hi aquest traspàs de professionals i és veritat que des de la Fundació ens vàrem perdre aquest espai. Manteníem un espai compartit gràcies a la Santa Caterina per haver-nos cedit un espai. Evidentment, la Pepi, que no ha marxat mai, teníem a l'Auri com a fisio amb atenció domiciliària i a la Maria José Muñoz, que la recordeu molts perquè va estar molts anys i va fer una gran feina també a la Fundació. Però és veritat que ens mancava un espai propi. I per tant, una vegada es detecta que hi ha aquesta necessitat, ens posem mans a l'obra per poder-ho tirar endavant. I és cert que aquesta proximitat és el que palpem que molts de vosaltres és el que realment necessiteu. La mateixa proximitat que hi ha des de la unitat, des dels professionals, des dels neuròlegs, però també des de la part més tècnica, de Miqui o psicologia o la pròpia Pepi, aquest contacte de vull sentir la teva veu o vull veure el teu moment, doncs que també el podeu tenir amb els professionals de l'entitat. I el que jo entenc, si vols fer algun comentari sobre el tema de l'empoderament. Sí, és el que parlàvem de l'activació, doncs, és un procés. És un procés que passem tots, tinguem la malaltia aquesta o una altra, i s'ha d'afrontar i no és fàcil. No és fàcil, o sigui, d'allà surts que, ja ho sabeu, surts empoderat totalment, l'únic que és un cicle, que anem cap a dalt, baixes i vas pujant i baixant, i a vegades dius, ostres, d'aquí no surto, i després dius, ostres, he sortit. I és això, però és molt difícil. És molt difícil, és dur. Us sembla si responem una altra pregunta que s'ha fet al xat, d'acord? Diu, bona tarda, hi ha previst el servei de rehabilitació online per a aquells que som de fora de Girona i tenim mobilitat reduïda. A veure, sí, és una previsió que la tenim en ment. Evidentment, tenim en ment de poder-ho fer. Però, com us dèiem, clar, nosaltres vàrem obrir aquest espai al mes de novembre, hem incorporat professionals, hem fet adaptació de projecció d'aquestes jornades, d'aquests grups, de les activitats que hem de fer. És cert que vàrem incorporar 2 persones que la sanitat pública els va trucar i ara les tenim a totes 2 treballant a Banyoles, els vam conèixer i per sort hem pogut incorporar unes persones que són molt sabedores de la realitat d'esclerosi múltiple, molt professionals i que en aquest àmbit hem posat fil a l'agulla molt més ràpid del que potser pensàvem que ens aturaria una mica. I com que el nostre lema és que res ens aturi, doncs seguim endavant. Quan la resposta per concretar, sí ho tenim plantejat, però no hi ha data. Per tant, és d'aquestes coses que recollim el guà per prendre nota i per anar treballant, perquè la idea de Girona de la Fundació Esclerosi Múltiple és créixer amb serveis, créixer amb acompanyament, créixer amb oferir aquest empoderament i créixer també en quant a una miqueta d'aquesta descentralització que tantes vegades es reclama o aquests serveis online. Està presa la nota, tenim data? No, però hi estem treballant. D'acord? No sé si ara algú de vosaltres, els que esteu aquí, anem fent una miqueta de cada. Els que esteu online em sap greu perquè us perdreu el refrigeri que tenim preparat. Espero que en algun moment ens podeu venir a visitar Pau Casals, número 15 de Salt. Estem a molt poc del Santa Caterina, que tardem. La Pepi us indica fantàstic. A peu la Pepi diu que són 12 minuts. Tranquil·lament i amb Google Maps. Tranquil·lament i amb Google Maps, però és veritat que amb cotxe són 3 minuts aproximadament i és molt fàcil de trobar. Has d'aparcar. Depèn de la targeta que tinguis. Doncs, no sé si voleu, els que esteu aquí presents, voleu fer alguna pregunta o algun comentari, perquè si no... Mana'm, s'han registrat i per tant entenc que si voleu us ho podem fer arribar. I tant que sí. Sí, i tant que sí.
tot molt immens. Sembla que amb la ressonància magnètica quatre anys s'està en l'evolució de ressonància paper. En principi, i després hi haurà una màquina que aquesta us ajudarà a fer-la des d'un any. Hi ha alguna altra senyal, diguéssim, analítica que us pugui ajudar per poder esperar la màquina i un any? No, ara actualment el que fas per saber si una persona que ha començat un tractament li va bé, per dir-ho així, és d'esperar, diguem-ne, un any, perquè durant aquest any què mirem? Mirem si al llarg d'aquest any ha fet brots de la malaltia, si la seva exploració neurològica ha canviat i la ressonància. Si tu comences un tractament i el mes següent té un brot de la persona i al cap de 15 dies en té un altre, no esperem un any, ja sabem que clínicament no respon i ja fem un canvi de tractament. Però, diguem-ne, si no hi ha brots de la malaltia, hem d'esperar un any, gràcies a la ressonància, per saber si realment aquell tractament és el que hem encertat, el més adequat, el que hem triat i que és el més adequat per a aquella persona o no. El problema és que no hi ha una manera, i això passa amb molt poques malalties, de poder, abans de començar un tractament, fer un anàlisi de sang i dir, mira, escolta'm, a tu, de tots aquests 15 tractaments que hi ha, el primer, el tercer i el cinquè et poden anar bé, però els altres no. O sigui, aquesta manera de... Això seria una medicina de precisió, que es diu, no tenim la capacitat de fer-ho. Això només passa amb algunes malalties canceroses, amb un tipus de càncer, que sí que, segons algun anàlisi de sang o un anàlisi genètic, sabem que hi ha uns tractaments que són els ideals i altres tractaments que són perjudicials. Això passa amb algun tipus de càncer concret. Això, a la llarga, hauríem de ser capaços de fer el mateix amb moltes malalties, amb totes les malalties. Abans de començar un tractament, saber, prèviament, amb un anàlisi de sang, quin és el tractament més ideal. Però això, en aquests moments, no ho tenim. I ara, diguem, hem d'esperar un any. Amb aquestes tècniques d'anàlisi de sang, aquests biomarcadors, en lloc d'esperar un any, podríem fer un anàlisi als 3 mesos o als 6 mesos i segons el nivell dels neurofilaments, si pugen o es mantenen estables, podríem avançar-nos i dir, escolta'm, comencem, no acaba d'anar bé això, als 6 mesos canviem de tot. Perquè és més fàcil, més pràctic fer-te un anàlisi de sang que no pas posar-te la ressonància, més barat que fer-te una ressonància més barat pel sistema, estem pensant pel sistema, i més accessible, perquè de ressonàncies no n'hi ha tantes com voldríem. En canvi, l'anàlisi de sang és més fàcil. No hi ha res més. No hi ha res més. Després una cosa que s'ha fet un tema que hi ha unes taques blanques que no tenen que ser... Sí. Però a més també són... Sí, també. A la medul·la també hi ha taques blanques. Que no tenen... No, perdona. Les taques blanques a la mèdula, hi ha menys malalties que poden donar lesions amb taques blanques a la mèdula comparat amb el cervell. Hi ha moltes malalties o diverses malalties que et pot confondre amb el cervell, amb la mèdula és més ràpid. Em comenten des de comunicació de la Fundació, les meves companyes, que sí que s'enviarà una newsletter demà que inclourà un resum i el vídeo i s'enviarà demà a la nit. Jo no em miraré, escoltaré la part de després, perquè aquestes coses passen, no? Quan un es veu no ens agradem, però penso que ha estat una tarda molt interessant. Espero que tant per als que us heu connectat com per als que avui ens heu acompanyat us hagi resultat informació útil. Aquí estem, això està clar, aquí estem, tant des de la unitat de neurorehabilitació que dirigeix el doctor Ramión Santa Caterina com des de la Fundació Esclerosi Múltiple. Existim per això, d'acord? Per aquest acompanyament, per aquest empoderament, per poder fer que la vida sigui més vida per tothom. D'acord? Us agraeixo molt, que abans no us ho he dit, però des de la part de comunicació i campanyes us agraïm moltíssim que sempre esteu disposats a organitzar
a promoure, a participar, a fer voluntariat, i això és importantíssim per a nivell de sensibilització, que molts de vosaltres també poseu al nostre abast els vostres testimonis per arribar a més persones, que ningú giri la cara i que cada vegada es conegui més la realitat tan diversa de l'esclerosi múltiple en el nostre cas a comarques gironines, malgrat que la FEM treballem, com bé sabeu, a tot Catalunya. Gràcies, Lluís, sempre per posar-nos llum i aquesta part humana de no distància, que a vegades hi ha metges que et porten molta distància, tu no la poses mai, te l'agraïm sempre. Gràcies a les companyes, a tu, Pepi, com sempre, i ha estat un plaer. Ens anem a prendre uns sucs, una mica de fruita, unes galetetes. Els altres espero que ens anem veient i moltíssimes gràcies per tot. Adéu-siau.